Per als plans d'estudi, pels objectius pedagògics i artístics del Centre Superior de la Fundació Conservatori del Liceu, té una gran importància que, al marge del treball que es fa regularment amb els grans professors amb què compta l'equip del centre, es pugui comptar amb una sèrie de visites de professors convidats donant masterclasses, fent que vinguin aquí al centre grans figures internacionals de la música i puguin compartir els seus coneixements amb els nostres estudiants i que aquests puguin tenir un veritable contacte amb el millor de la realitat musical internacional. Això ha estat sempre un dels objectius del centre, però des de 2013 pel que fa al cicle Liceu Jazz i des de 2016 pel que fa al cicle Liceu Cambra, això ho hem pogut desenvolupar d'una forma molt més ambiciosa, molt més rica, gràcies al mecenatge molt generós de la Fundació de Música Ferrer Salat, que ha donat suport a aquestes activitats en el centre, de manera que en tots aquests anys hem pogut tenir un total d'aproximadament 300 masterclasses que han portat aquí, en aquests dos programes, Liceu Jazz i Liceu Cambra, figures de primeríssima importància mundial. Aquestes masterclasses consisteixen en que, efectivament, els estudiants toquin davant d'aquests professors o que aquests professors expliquin la seva experiència, comparteixin coneixements als estudiants i donem una molt especial importància quan és possible que els estudiants toquin amb els propis professors convidats, cosa que és la manera com acaben molt sovint les masterclasses del cicle Liceu Jazz. Les classes són possibles gràcies al mecenatge de la Fundació de Música Ferrer Salat. La relació de la Fundació de Música Ferrer Salat, a través del seu president, Sergi Ferrer Salat, amb el Conservatori del Liceu és molt estreta i aprofitem aquesta combinació d'energies d'aquestes entitats, el Conservatori del Liceu i la Fundació de Música Ferrer Salat i el Festival de Jazz per dur a terme aquestes classes magistrals. La idea és aprofitar tots aquests grans artistes que arriben a Barcelona, que venen durant 2 mesos a tocar al festival, que puguin compartir una mica del seu temps amb els estudiants del Conservatori del Liceu. El camp de la música clàssica està cobert, com ja he dit, pel festival de masterclasses i concerts Liceu Cambra, en el qual grans figures de la interpretació, de la composició, de la musicologia i de diverses disciplines vinculades a la música clàssica ens visiten, principalment dels mesos de gener a maig, i de vegades aquests grans músics convidats donen masterclasses, els estudiants toquen per ells. Hem tingut aquí grans figures de la interpretació que en molts casos són els primers faristols de les grans orquestres europees, Filharmònica de Viena, Filharmònica de Berlín, que venen amb tota naturalitat, Concertgebouw d'Amsterdam, que venen amb tota naturalitat aquí al centre i els nostres estudiants poden tocar amb ells, de vegades els poden acompanyar a l'escenari. És realment un goig i és una experiència inoblidable. Tenim un protocol que sol ser acceptat pels músics, els agrada molt, i que és que els músics surten, toquen una peça o un parell de peces pels alumnes, toquen gairebé en acústic. Posteriorment obrim un torn de preguntes i respostes, és a dir, els alumnes pregunten als professors, en aquest cas els músics, sobre la seva carrera, sobre la seva vida, sobre la seva manera d'estudiar, sobre la seva manera de preparar-se, i finalment el que fem és que el Conservatori del Liceu prepara uns alumnes perquè surtin a tocar. Surten a tocar davant d'aquests mestres i sovint fins i tot els mestres s'afegeixen a ells a tocar. És molt engrescador i fins i tot de vegades corprenedor veure l'energia, la màgia que passa a les classes magistrals. Com us deia, són classes magistrals fetes amb el temps just perquè estan de gira, han de fer un concert a la nit i sempre és com al principi els músics tenen allò: ui, anirem de pressa, farem tan ràpid com sigui possible, i al final sóc jo qui els ha d'avisar que han de sortir de l'escenari perquè no tenim temps de continuar amb el programa del dia, que naturalment culmina en el concert. Són moments molt emocionants, jo ho recomano a tothom, insisteixo, no és solament per músics, és una oportunitat única, i a més una oportunitat única que no es fa enlloc del món. No hi ha ni un sol festival de jazz, ni un sol festival de música al món que tingui un programa de classes magistrals com el que té el Festival de Jazz de Barcelona al Conservatori del Liceu. Podem dir que entre Liceu Jazz i Liceu Cambra actualment creiem que es pot dir sense risc d'equivocar-nos que és l'oferta més important de masterclasses del nostre entorn. Des del punt de vista personal, naturalment és un cau d'emocions. Veure els artistes que conec en un altre context, veure'ls allà a l'escenari
disposats a contestar qualsevol pregunta. De vegades fins i tot són preguntes personals, no?, que fan els estudiants o que fa gent que ha vingut a la classe magistral que no estudia música però que té una curiositat. I naturalment per mi és un dels moments més emocionants del festival, aquesta possibilitat de conèixer l'artista una mica més en profunditat que ens donen les classes magistrals.